Maria i nosaltres som el grup de les entrenadores. Us volem explicar amb aquest vídeo una mica què és el goalball i per què és tan important. Doncs bé, el goalball és l'únic esport paralímpic que involucra persones cegues i amb discapacitat visual. I amb aquest vídeo us volem ensenyar les seves normes, la seva vestimenta i una mica específicament de què va. Seguiu-me! Aquí teniu a la Laia, que us explicarà la vestimenta i els materials necessaris. Doncs bé, per poder jugar aquest esport, primerament hem de tenir preparat tot el material per la nostra seguretat. En quant al terreny de joc, hem de tenir clar què ha de ser. D'un material que no ens pugui fer mal, com podria ser el parquet o goma, i que ha d'estar ben delimitat per cordes o per cinta adhesiva, per tal que amb el tacte es pugui reconèixer bé la delimitació del terreny. Doncs bé, com podeu veure, jo porto una simulació de com hauria de ser una bona equipació. Primerament, tenim la samarreta. La samarreta ha de portar el número del jugador per davant i per darrere, i ha de ser de màniga llarga o amb una màniga llarga a sota, com bé porto jo. També hem de portar pantalons llargs, i us preguntareu, per què s'ha de portar tota la roba llarga? Doncs bé, els jugadors, al llançar-se al terra, han de tenir una certa seguretat i han d'intentar no tenir rascades o cremades. Per tant, és important anar amb roba llarga. En quant a la visió, els jugadors hauran de tapar els seus ulls amb ulleres o amb un antifaç negre opac, de tal manera que, independentment del seu grau de visió, puguin jugar en igualtat de condicions. També per motius de seguretat ens hem d'assegurar que cada jugador porta proteccions, com podrien ser colzeres, pectorals, genolleres o espinilleres. El goalball és un esport on hi participen dos equips de tres jugadors cadascun. Es juga amb una vena al cap i s'ha de fer ús del sentit auditiu per detectar la trajectòria de la pilota en joc, que porta uns cascavells al seu interior. El partit dura 20 minuts i cada equip s'ha de situar en un costat de la pista. Al darrere d'on estan els jugadors hi ha una porteria de 9 metres d'ample. L'objectiu és introduir la pilota a la porteria contrària i l'equip rival ha d'intentar aturar-la, com el handball normal i corrent. Llavors, la pista consisteix en un rectangle de 18 metres de llarg i 9 metres d'amplada i està dividida en 6 àrees. En quant a la duració del partit, hem de tenir en compte que són dues parts de 12 minuts cadascuna. Tot i així, sabem que aquest temps no és del tot real, ja que cada cop que hi ha una falta o una fora, es para el partit. Per guanyar el partit, hem de ser l'equip que més gols fiqui, per tant, hem de ficar més gols que el nostre contrincant. Però si en algun moment hi ha una diferència a més de 10 gols, el partit s'acaba i es dona per finalitzat, sigui quina sigui la seva duració fins al moment. Si s'empata, es juguen dos temps complementaris de 3 minuts cadascú. Durant aquests 3 minuts s'empara el gol d'or, és a dir, el primer equip que aconsegueixi anotar guanya. Però, si durant els 3 minuts ningú marca, el resultat s'haurà de decidir en penaltis. Durant els penaltis només hi haurà un jugador de cada equip a la pista, en el qual un ha de llançar i l'altre ha d'aturar la pilota, i després s'intercanvien els papers. Guanya qui primer marqui el gol. Doncs ara que ja saps una mica més com funciona el goalball, voldries formar-te i fer el teu propi equip? Necessitem més entrenadors i entrenadores i a més clubs perquè aquest esport inclusiu i no discriminatori es faci més visible. T'animaries?